Bon dia, el meu nom és Marga. Em vaig formar en el projecte d'òpera el 2019 i he fet aquest projecte en les diferents escoles on he estat com a tutora. El curs 2019-2020, a CEIP Roís de Corella de Gandia, la meva classe de tercer va crear la companyia Els Pros, tot i que no acabàrem a causa de la Covid. El següent curs vaig continuar el projecte amb els mateixos alumnes creant la companyia Among Us, la qual tampoc va poder estrenar amb normalitat. Vaig continuar el projecte els 3 següents anys a CEIP Jaume II el Just de Benifairó de la Valldigna, amb les companyies Trencaclosques, Junts ho aconseguirem i Tercer Amics Sempre Units, les quals treballaren en la seva obra amb molta il·lusió. Estem ací perquè aquest projecte ha significat molt per a nosaltres i no ens volíem perdre aquesta festa d'unió. Bon dia, em diuen Conxin i igual que Marga em vaig formar en el projecte d'òpera el 2019, encara que al meu centre, el CEIP Sant Miquel de Tavernes de la Valldigna, començaren a crear òperes a partir del curs 2015-2016. Havia de començar a fer el projecte el curs 2019-2020, però a causa del confinament no es va poder dur a terme, així que finalment les companyies Els Díhuits Increïbles i el Quart Metafòric pogueren estrenar les seues òperes els cursos 2021, 2022 i 2022-2023. I com bé ha dit Marga, aquest projecte va significar molt per a nosaltres i estar amb tots vosaltres celebrant el primer aniversari de Saó és tot un privilegi. Nosaltres vos anem a presentar el segon audiovisual d'avui, un audiovisual on anem a poder visionar fragments molt curts d'aquests 11 anys de recorregut de projectes operístics al nostre territori. Gràcies per la invitació a l'acte i esperem que vos agradi el vídeo.